passat? Diu el forense, que troba que és una eminència, que s'ha mort d'un atac de cor. Clar, 3 de seguits han estat massa per ell. Ai, sí, amb això del sexe sempre va ser molt justet. Sí, tens raó. No, aquell, el més bàsic, el que m'ha comentat al principi, sí, el de fusta de pi, sí, el més barat, sí, 250 euros massiva, no? Total, per cremar-lo, mira que... Ai, pega! Hem d'avisar tothom. Has de trucar a tothom, no sé. Ai, però com vols que truqui a tothom? Jo ara no tinc cos per parlar amb ningú. Ai, doncs mira, per WhatsApp, fas un grupet i els envies un missatge. Però de veu, de veu. Oh, val. Sí. Vas. On vas? A fer-li una foto pel grup. On? El posaré a mi estado, no? Ah, tira, que li has de fer una foto. Va, home, va. Ui, si és que... Doncs li posaré un llaç negre. Que com ha sigut? Ai, doncs, no sé, mira, ha anat a dormir tan tranquil i ara s'ha despertat mort. Mira. Robert! Ets tu? Com em contesti, em cago! Robert! Que sóc jo! No m'espantis, que entro, Ja el tenim aquí. Tenia tantes aspiracions. Esclar, era asmàtic. Un amant! Tenia un amant! Clar, ara entenc. Si amb mi anava justet, imagina't amb dues. 3.